Aquest ha estat el cap de setmana dels Diables de Sant Cugat. L'encabronada 2024 ha omplert de foc i activitats als carrers de Sant Cugat, a més d'una vintena d'activitats aptes per a tots els públics. Aquestes activitats van començar divendres a la tarda a la plaça de l'1 d'octubre, un dels punts neuràlgics de l'encabronada, on va arrencar una cercavila que va anar del centre fins al pont de Can Bernet, on esperava un dels protagonistes de la festa. El bany de foc del boc de Can Bernet va servir per a representar la llegenda d'una de les bèsties més emblemàtiques dels nostres diables, un espectacle de pirotècnia i tabals tradicionals de la companyia, acompanyats per la Copla Maricel, que va culminar amb una malabarada de foc. El boc va cedir el protagonisme als més petits amb el correfoc infantil, que va arrencar del pont de Can Bernet i va desfilar pels diferents carrers de la ciutat fins a tornar de nou a la plaça de l'1 d'octubre, on va tenir lloc l'espectacle final de ball i lluïment del boc i el castell diabòlic. La pluja va permetre dur a terme el gruix dels actes de l'encabronada, que va comptar amb diferents concerts musicals, com el de la Portàtil FM, el del grup local Coré, i de la banda de versions Viruzzi, uns concerts que van donar pas a l'acte central de l'encabronada, el correfoc de les bèsties, on van participar prop d'una desena de colles de diables convidades. L'encabronada va incloure activitats familiars, actuacions d'altres entitats de Sant Cugat, un espai gastronòmic amb food trucks, així com una fira d'artesania a la Rambla del Celler. Tot un conjunt d'activitats que van servir per a que tots els santcugatencs poguessin gaudir de la festa grossa dels Diables de Sant Cugat.